Terrassa rebrà 32 ajuts o subvencions de la Diputació de Barcelona per destinar-los a diferents serveis i programes municipals per un valor de 904.980 euros. Entre els serveis a les empreses, la consolidació empresarial a l'Orbital 40 rebrà 270.000 euros. El servei local d'ocupació s'emporta uns 75.000 euros, mentre que per al programa de sensibilització de Terrassa Solidària, dins dels plans d'educació per al desenvolupament, s'hi destinen 70.000 euros. Un programa de seguretat alimentària, el finançament de projectes educatius com la formació professional i el servei de consum rebran més de 120.000 euros per a diferents actuacions. En total, la Diputació ha atorgat 474 assistències al Vallès Occidental en un catàleg de serveis per aquest 2020 per un valor de més de 6,3 milions d'euros repartits en ajuts tècnics, econòmics i materials. En aquest instrument de la Diputació d'Assistència i Cooperació Local es referma el foment a la innovació, l'activitat econòmica local i el servei a les persones per a la igualtat i la diversitat, a més del repte de la lluita contra el canvi climàtic per assolir els objectius de desenvolupament sostenible marcats a l'Agenda 2030. L'oferta per a ens locals, ajuntaments, mancomunitats o consorcis es troben en un cercador per accedir a catàlegs a mida, segons criteris de població, matèria o tipus de recurs. Cada recurs conté informació detallada dels requisits i criteris de valoració per aconseguir-lo.